Au, va, no em digues que no t'has menjat mai un arrosset, un guisat, un rostit o un suquet fet per la iaia, per ta mare, per ton padrí, per ton germà, per qui sigui, a un recipient d'estos, a una cassola de terra. La meva pregunta és, per què abans se cuinava quasi sempre en cassoles d'estes? Era tradició o quedava realment més bo? Doncs mira, la veritat, jo he provat menjar fet a les cassoles de terra i el mateix menjar fet a una paella actual i no hi ha punt de comparació, o sigui, aquí queda molt més bo, vale o no? Avui descobrirem història i també algunes curiositats sobre la cassola de terra. I al final del vídeo us ensenyaré un truco per a curar-les, perquè aquestes jo les he comprat noves de trinca per a fer el vídeo, però abans d'utilitzar-se s'han de curar. Atentos perquè us ho ensenyaré, vale? Primer que res vull que sapiguéssiu que és un dels utensilis de cuina més antics que existeixen. Igual que al món rural, al món del camp era la corbella que vam veure a un capítol anterior, al món de la cuina són els utensilis de fang. La gent modelava el fang, lo coïa per endurir-lo i després l'utilitzava per a cuinar, per a menjar, etc. S'ha utilitzat molt al nostre territori, a Catalunya, perquè era fàcil d'aconseguir, un material barato, al fin i al cap és fang, i bastant resistent si es cuida bé, perquè també pot ser molt delicat, vale o no? Però també us he de dir que el més important és una altra cosa, vale? Al ser cassoles de terra, reparteix la calor molt lentament i de manera uniforme. Què aconseguim en això? Que els aliments se coguen a poc, se conservi millor el sabor dels aliments i que els sabors se barregin molt més bé. Per això que molts cuiners d'avui en dia segueixen preferint cuinar els aliments o certs plats en cassoles de terra com esta. A tot això, hi ha qui diu que les cassoles de terra, com més anys tenen, millor cuinen. Vale? És per això que potser la gent les cuida tant, duren tant i passen de generació en generació. O sigui, estic seguríssim que hi ha algunes cases, vale, que tenen cassoles de terra de fa més de 100 anys. El seu material porós, el fang, fa que cuinat detrás de cada cuinat vagi absorbint petites partícules d'aromes, d'aliments, de salses, de productes que se van quedant aquí per molt que ho rentigues i li dona com a personalitat a cada plat que cuina. Bon, recordeu quan parlàvem de la bota de vi que feia que la pell dels animals li donessin un toc característic? Doncs bueno, en això passa alguna cosa paregut. Però tot no és tan bonic com sembla. Per molt bé que cuine, per molt bo que quedi el menjar en aquestes cassoles, s'ha de parar compte perquè és un material molt fràgil i si no ho cuides bé ho pots trencar en seguida. Com ja us he comentat antes, esta me l'he comprat nova expressament per a fer el vídeo. De fet, ja me la quedaré perquè sempre havia volgut tenir un utensili d'estos a la meva cuina, però no la puc utilitzar tal qual. O sigui, no la puc rentar i ficar-me a fer anguila en suc, per exemple. Primer s'ha de curar, així que anem a veure com se cura una cassola de terra. Necessitarem la cassola, una cullerada de farina, un xorro d'oli i una mica d'aigua. Vale, el primer pas serà tirar un xorro d'oli i ho escamparem ben escampat per tota la superfície interna en un paper. Una vegada tinguéssim l'oli ben repartit, encendrem el foc al mínim. Això del mínim és molt important. Per exemple, jo tinc 10 nivells, ho ficaré al 3 i deixarem que s'acalenti una mica. Vale, quan la cassola de terra comença a estar calenta, que toquem el fondo i mos cremem una mica, tirarem l'aigua, aproximadament fins que comença la paret vertical. Una mica més, ho tirem tot abajo. I una cullerada de farina. I anem incorporant a poc, anem mesclant, anem incorporant. I ara esperarem a que arranqui el bull. Però, com que tenim el foc molt baix, lo pujarem una miqueta més, concretament fins al número 6. Anem a jugar-vola. En este punt li donem unes quantes voltes més perquè la farina s'assola al fondo i d'esta manera fem que torni a dissoldre's completament en l'aigua i deixarem un rato més pujant una mica més el foc ara. Quan tenim ja l'aigua bullint altra volta, apagarem el foc, deixarem gelar, buidarem, tornarem a rentar i mos quedarà tal que així. Amics i amigues, una vegada buidada i rentada, ja mos quedaria la cassola de terra curada i preparada per a cuinar el que volguéssiu. Sèpia amb mandonguilles, anguila en suc, algun rostit, inclús podem fer-ho servir de bandeja de forn, posar aquí una base de pataca i ceba, un tros de ternasco i enfornar. És una eina superversàtil, el menjar aquí queda boníssim, de veritat, i és un dels objectes que més
carinyo me desperta, no ja perquè m'agradi menjar, sinó perquè crec que cuinar aquí un plat és transportar-te al passat de la nostra història. Jo esta la vaig comprar a un mercadillo. Després de voltar 1.000 tendes, 1.000 parades, vaig arribar a una que venien molts d'estris de cuina, moltes paelles, moltes olles. Dic, perdona, teniu cassoles de terra? I aquell xic me diu, sí. Dic, en sèrio? Diu, sí, mira. I les tenia a baix amagades. Dic, per què les tens amagades? Diu, perquè no es ven. Joder, i això me va saber mal. Perquè si este vídeo serveix només per a que us animéssiu a comprar una cassola de terra i utilitzar-la a casa, ni que sigui per a fer macarrons gratinats, ja haurà valgut la pena. Perquè això, de veritat, és símbol de la nostra cuina, de les nostres cases, i me sembla un objecte molt important a reivindicar. Dit això, moltíssimes gràcies per veure este capítol, espero que us hagi agradat i mos veiem al pròxim episodi. Teniu cassola de terra? Us agrada que la vostra iaia, la vostra mama o el vostre pare us cuinen cassola de terra? Deixeu-m'ho als comentaris, que a mi m'encanta llegir-vos i m'ajudeu moltíssim en l'algoritme de YouTube, i fins al pròxim episodi. Adeu!